Vol vendre més i arribar a nous clients? Vol projectar la seva empresa en el futur? Necessita un vídeo. Hola, sóc Xavier Casabona, responsable de producció de Vínculo Visual. A l'era de les TIC, les tecnologies d'informació i comunicació, no hi ha dubte de que internet és la punta de llança que qualsevol empresa ha d'utilitzar per anar cap al futur. La presència d'internet està fermament lligada als continguts que vostè aboqui o faci abocar a la xarxa. El vídeo, especialitat de Vínculo Visual, és el contingut més usat, més valorat i més compartit pels internautes. Un vídeo li permet un contacte directe i personal amb el seu client. Li permet mostrar-li els seus productes, li permet mostrar les seves instal·lacions i els seus serveis d'una manera natural i orgànica. El seu client podrà accedir a vostè o a la seva empresa les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, des de qualsevol ubicació, a través d'un ordinador personal, una tableta o un smartphone. Conquereixi les pantalles dels seus clients.